Hola, benvinguts i benvingudes a La Talaia. Dimecres que ve serà 1 de maig, Dia Internacional del Treball. El sindicalisme és un bé democràtic en la mesura que constitueix un instrument per a la defensa i la tutela individual i col·lectiva dels drets dels treballadors. En totes les societats avançades es valora el seu paper com a contrapès al poder econòmic. Tanmateix, els sindicats no estan pas exempts de crítiques. Hi ha qui en qüestiona els plantejaments ideològics i també hi ha qui, estant-hi d'acord, en critica les estratègies o els suposats tics. Sí, com sigui, es tracta d'elements de vital importància en la nostra societat i encara més en moments com l'actual, amb una profunda crisi que travessem des de ja fa molt temps. Avui mateix hem conegut les noves dades de l'EPA, l'enquesta de població activa, que són dramàtiques. L'estat espanyol supera per primera vegada els 6 milions d'aturats i a Catalunya ja depassem els 900.000. Avui volem atensar-nos al món sindical i ho farem amb els nostres convidats, que són en primer lloc el senyor Enrique Rodríguez, que és secretari general de Comissions Obreres al Vallès Occidental des del novembre de l'any passat. Benvingut. Gràcies. El senyor Salvador Pérez, de la Confederació Nacional de Treballadors, gràcies també per acceptar la nostra invitació. I finalment el senyor Joan Tamayo, a qui li agrada autodefinir-se com a activista social, és membre també de la Comissió de Defensa dels Drets Humans del Col·legi d'Advocats. Gràcies per acompanyar-nos també. No cal dir també que Canal Terrassa ha fet gestions per convidar algun representant de UGT Catalunya, però no ha estat possible perquè aquest programa precisament ha coincidit amb la celebració del 14è Congrés de l'UGT. Els adreço una primera pregunta, després anirem aprofundint i anant més al detall. Quan a l'horitzó ja es començaven a congriar, a entreveure aquests nuvolots negres de l'horitzó, ja fa una colla d'anys, vostès haguessin dit mai que aquesta crisi arribaria a ser tan llarga i tan profunda? Senyor Rodríguez? Al començament, era curiós, perquè al començament, precisament, la banca i el representant del capital, els representants del capital, començaven a entonar la mea culpa. No es visualitzava que fos una crisi tan profunda i tan llarga, perquè això ha vingut per quedar-se, encara que algú, com el president del govern, digués que el 2014 començaran a generar ocupació. Això no passarà fins que no canviïn les polítiques que s'estan practicant avui dia, no? Tant de retallades com d'austeritat tan bèstia. No? Lògicament, al principi no es visualitzava d'aquesta manera, però està clar que el devenir el temps i les polítiques que s'estan aplicant, si no canvien, això ha vingut per quedar-se i per quedar-se per un temps llarg. Quina és la seva opinió, senyor Pérez? Bé, el mateix sistema capitalista és cíclic i, per tant, les seves crisis són permanents en cada moment i la que tenim en aquest moment no deixa de ser una nova crisi. El que passa que en aquest moment l'estem encobrint de que és un fet conjuntural, de que hi ha unes responsabilitats prèvies, perquè hi havia uns governs anteriors. El problema és que no és un problema d'un govern actual que sigui... El govern actual, precisament, el que és coherent amb la seva estratègia. És molt més coherent del que no feia un govern anterior, que va ser una incapacitat, precisament per afrontar una situació social també diferent. I el drama és que, en aquest moment, la crisi... hi ha un moment que teníem 3 milions d'aturats, ara en tenim 6. Consolidarem els 6... I a partir d'un moment determinat parlarem de començar a resoldre alguns d'aquests aspectes, però ja tindrem consolidats 6 milions. Primer, haurem fet una batuda per deixar consolidat a 6 milions de persones situades sense treball i veurem quina situació tindran. I després començarem a aplicar certes solucions, però el sistema necessita aquesta part d'aturats permanents que els anirem renovant. I després ja no és els 6 milions, que ja és un drama en si mateix. També és la mateixa situació de que estem allargant, perquè ve la segona part de la discussió, que demà veurem què plantejarà també el govern, que és tot el tema d'allargar la jubilació. Clar, si nosaltres, per una banda, tenim un atur juvenil important, que per tant no té perspectives de cap on ha d'anar, i per una altra banda no hi ha sortida per darrere,
perquè si tothom es jubila als 67, 68, 70 anys, això és un tap que al final és un problema molt greu a l'entrada i a la sortida. I per tant, què tenim? No és una crisi conjuntural, és una crisi ideològica en la que ni una organització anterior, perquè no és un problema només d'un partit, torno a repetir, això és més llarg. El senyor Zapatero va ser incapaç d'afrontar una situació, precisament la deriva de resoldre també alguns aspectes. I va ser més incoherent. En canvi, l'esperança de que el govern actual faci un procés invers, de que precisament redueixi l'atur, no. Està preparant la precarietat. I després, potser, veurem en quines condicions acaba resolent això. Què és l'esperança? Que donem treball de qualsevol manera. Això ja ho hem resolt amb la reforma laboral, amb reformes estructurals, que van precisament a consolidar aquest model que, tal com deia ell, es consolidarà. De fet, portem ja uns quants anys aplicant unes determinades receptes, molt liberals en la majoria dels casos. Sembla evident que no estan donant els fruits desitjats. Hi ha qui diu, analistes, observadors, que això pot reforçar una mica els arguments de l'esquerra, que havien perdut molt terreny davant d'aquests plantejaments més liberals en aquests darrers anys. Com ho veu això, senyor Tamayo? Bueno, això, quan sento la paraula esquerra, m'entra una mena de crisi d'ansietat, perquè l'esquerra és un concepte que s'ha devaluat moltíssim, ha perdut essència, ha perdut tot, i en aquests moments l'esquerra penso que és un concepte que està més al carrer que no pas a qualsevol altre lloc, no? Però com deia molt bé l'amic Salvador, clar, això, estem en una crisi de sistema. El sistema que l'hem deixat evolucionar i hem deixat que arribi fins a aquest punt, doncs ara doncs ha patat. Com que el sistema li agrada tant provar, experimentar i anar fent, però sempre els mateixos, doncs al final ha experimentat amb una cosa tan gran que, bueno, li ha patat, i ara doncs, bueno, doncs ha de tornar a realimentar-se per continuar. I per tant, jo no parlaria de crisi, sinó que parlaria de canvi de sistema, de canvi evolutiu, de canvi de tot, no? Que això de la crisi econòmica ja comença a ser també, comença a produir una mica d'ansietat angoixant, no? Perquè no és una crisi econòmica, i això de que el 2013, el 2014, no. Ens estan entretenint, vull dir, aquí la solució només pot venir des de baix, des de nosaltres, des dels ciutadans i ciutadanes, que diguem prou, s'ha acabat, perquè clar, les estructures s'han quedat velles, bueno, suposo que ara en parlem, no? Vull dir, tot s'ha quedat caduc, i aleshores necessitem inventar coses noves, perquè aquest sistema doncs, ja no, bueno, li toca plegar, diguéssim. No? Vostè ara ha tocat un tema interessant, que és aquesta actitud activa de la ciutadania, que una mica doncs, ja considera que s'ha arribat a un extrem que no es pot tolerar. Trobem un ampli ventall, una àmplia constel·lació de plataformes, de moviments de signe divers, especialitzats en temes molt concrets. Potser el que es constata és que aquest descontentament no s'ha canalitzat majoritàriament a través dels sindicats. Aleshores, des del món sindical, com es veu això? Com un cert fracàs? Quina actitud estan adoptant vostès respecte d'aquesta multiplicitat de plataformes que estan irrompent en el dia a dia? Jo no ho veig com un fracàs, al contrari. Jo ho veig com una oportunitat. O sigui, que la societat civil es mobilitzi és una oportunitat. Una altra cosa és com es canalitza la mobilització i les tentacions que poden tenir alguns o algunes organitzacions, de capitalitzar i controlar això, que no s'ha de fer. Aquesta tentació s'ha de deixar a part. El que està clar és una cosa, que fins ara hi havia una part important de la societat que no es mobilitzava. I el que representen els sindicats, i els sindicats generals i confederal, són una part important, però no són l'única. Llavors, hem de contribuir, jugar un paper important en aquesta mobilització, però són una part de la societat activa i que hem de contribuir a aquesta mobilització, perquè sí que n'hi ha una cosa certa. Ells estan canviant la carta social. Volen una altra relació amb la societat. D'aquí el puzzle de reformes que totes, encara que semblin que surt
un bunyol per un cantó i per un altre estan perfectament organitzades, i si després entrem ho podrem comprovar, lògicament aquesta ha de ser la resposta que hem de donar des de la societat, perquè clar, la nova societat, el canvi d'època, de cicle, d'etapa, hem de contribuir perquè això sigui més social i no sigui el que pretén el govern que n'hi ha ara. Perquè jo sí que estic d'acord que això és una, no una crisi ideològica, sinó una estratègia ideològica per portar la societat on volen, que és bàsicament drets a canvi de negocis o que facin negocis alguns amb els drets i sobretot tornar a la beneficència, que és aquí on volen arribar o volen arribar les polítiques actuals, cuidado, del Partit Popular i de Convergència i Unió, i ara també amb el recolzament d'Esquerra Republicana de Catalunya, perquè de 35 decrets que reformen temes importants a la nostra societat, Convergència i Unió ha recolzat aquests decrets, i hem de situar de que clarament porta una línia estratègica, com deia Joan Tamayo, com deia, que lògicament té una línia ideològica molt clara. Això ja va començar amb els governs Zapatero també, no? Aquesta... Sí, s'ha aguditzat, però no podem comparar encara es va guanyar una vaga general la 29 de setembre, no podem comparar, encara que porta la mateixa línia, la profunditat de la reforma laboral del Partit Popular amb la que va impulsar el Partit Socialista, molt lesiva també, que iniciava el camí, que això no és cosa. Però també n'hi ha algunes reformes, i a part de que demà poden tindre la tentació de reformar més el tema de pensió, n'hi ha alguna reforma que està passant de passada i que pot ser tingui una profunditat i una ruptura social més greu en el futur, que no dic que no ho tingui, la reforma de les pensions, que també és molt, molt greu, per lo menys encara la que han fet fins ara. Senyor Pérez, parlem una mica aquesta idea d'aquestes plataformes que estan sorgint. El problema de les plataformes o de la situació és el que dèiem. Aviam, la situació és prou greu perquè en aquest moment representa que abans hi havia situacions que afectava a uns col·lectius o d'altres. I llavors hi havia una part de la societat indiferent que feia la seva tertúlia i a partir d'aquí doncs es podia queixar més o menys en funció de... En aquest moment l'afectació és global, està afectant a sectors funcionaris, està afectant a treballadors, està afectant a pensionistes, a aturats, per tant, la situació està afectant a tots els àmbits socials. El problema és qui canalitza i com es canalitza tota aquesta expressió de queixa de bar o de queixa de cantonada o de queixa de racons. I això té un risc, com està passant no només aquí, sinó ja està passant a Grècia o està passant a Portugal, sobretot a Grècia, on l'extrema dreta doncs canalitza tota una part d'aquesta expressió, i això pot passar, com uns sectors aquí, diversos, que són, no poden acabar de configurar quina és la seva línia d'actuació, perquè una cosa és que et vagis queixant pels diferents elements, però com fas que tot això conflueixi amb una capacitat de mobilització determinada. I després, en l'espai sindical. L'espai sindical, en aquest moment, té un problema molt greu. I quan dic molt greu, sí que voldrà fer una adaptació a com juga en entorn aquesta queixa i moviment. El seu problema és que s'ha estructurat com els partits. S'han professionalitzat amb un mateix sistema. El partit determina la part legislativa i la part ideològica, el sindicat es professionalitza en fer de gestor durant molt de temps. De quan en quan ha fet una vagueta general, d'entreteniment, i a partir d'aquí hem jugat. Però això ens ha permès perquè no hi havia un atac frontal. Ara què passa? Tenim un atac frontal en tot i estem descol·locats. Tan descol·locats que aquests sectors professionalitzats, i ara parlo de determinats sindicats, la via sindical té un problema, que com atén, deixa de ser un mer gestor de determinades serveis, per ser una eina, un instrument que li serveixi a aquesta societat davant dels problemes que té.
I això és complicat, perquè si tens subvencions per una banda, és complicat com t'enfrontes a una situació determinada perquè hi ha una part de govern que t'està alimentant. Això és un problema. Per tota aquella estructura alliberada que s'ha organitzat, burocratitzada, que no ha tibat més de passar d'una vaga general davant de determinats conflictes a com trasllada el conflicte social a tota aquesta expressió que ara no sap cap on derivar-se. El 15M és una part, els sectors dels desnonaments és una altra, la part sindical, i això es demostra amb què no saps quin és el teu paper en aquest moment. I això es veu claríssimament en les estratègies i les actuacions. O sigui, com fem que tota aquesta expressió la transportem a una situació que correm el risc, com a organitzacions, que ens desbordi i llavors què fem? Aquesta és una posició que és el mateix que passa als partits, però passa que els partits ho tenen més bé, perquè ells van a la seva, es configuren, després vindrà un procés electoral, encara que hi hagi un 20% de vots, però hi hagi un 80% d'abstenció, ells continuaran, faran el seu anàlisi. Clar, les estructures sindicals continuen en el seu procés, però són en aquests moments, i això es veu en els àmbits laborals, en aquests moments algunes organitzacions sindicals serveixen per firmar ERES, o sigui, per reforçar en nom de la responsabilitat, perquè el discurs polític ha quallat en el discurs sindical, de la responsabilitat, de no sortir de l'esquema. Jo no surto perquè si munto una vaga general indefinida tindrem un problema. Crítiques de les organitzacions sindicals quan els sindicats de Madrid fan vagues generals que no saben quan comencen i quan acabaran, de transports i d'altres, i les mateixes organitzacions es tiren enrere. Doncs ara que tenim un problema molt greu, tenim un problema que és que no sabem com afrontarem tota aquesta situació encara que perdem la nostra estructura, en alguns casos. Això, el nostre sindicat, per sort, no ho tenim en aquesta situació. Però no estem fora dels problemes generals. Això no vol dir que nosaltres aquesta situació no la visquem preocupats i en una situació perquè al final sembla que tots estiguem en el mateix pot. M'agradarà molt conèixer les opinions dels altres dels convidats a propòsit d'aquestes reflexions. El senyor Pérez, el senyor Tamayo. Sí, bueno, aviam, un tema molt interessant aquest, perquè ens porta al nucli del que estem parlant avui. I estant en el fons d'acord amb el company Salvador, voldria per això definir dues coses per ser just, sobretot just amb companys i companyes que fa molts anys que estan en sindicats de classe, sindicats aquests que estàvem parlant, tradicionals. Jo distingiria que el que ha passat aquests últims anys és que hi ha hagut dos tipus de sindicalisme, que és el sindicalisme de despatx, el que se fa i se segueix fent tancat als despatxos institucionals, etcètera, etcètera, sense cap mena de renovació, i el sindicalisme de carrer, de fàbrica, de lloc de treball, en el que a mi em consta que hi ha molta gent, molts companys i companyes, que es deixen cada dia la seva lluita sindical defensant els drets dels treballadors. Però clar, el que ens queda de tot això és que els sindicats tradicionals s'han quedat, i a més per això aquest sindicalisme de carrer d'empresa no ha anat endavant, s'han quedat estancats. I jo, més que recriminar-los, jo el que els demanaria, per ser positius, és que els sindicats s'haurien de renovar en el sentit d'obrir les portes. Obrir les portes, com qualsevol institució en aquests moments, cal obrir les portes, sortir al carrer i barrejar-se amb la gent, palpar el carrer i no fer tant cas de polítiques sindicals que fins ara doncs, no ens han conduït a res. Però, esclar, aviam, jo com no puc entendre coses com, per exemple, els governs que hem tingut fins ara s'han fet un fart de donar i regalar diners als bancs i els bancs que estan traient la gent al carrer els estan desnonant, quantitats horroroses de diners als bancs regalats, i els sindicats no han sigut capaços de generar una mobilització, de dir, però què passa en aquest país? Va augmentant l'atur, va augmentant la crisi i vosaltres regaleu els diners als bancs. Per exemple, és un exemple, no? Clar, això costa molt de pair. I aquí, per això, miro molt a les estructures
d'un sindicalisme que, bueno, que veus que va renovant càrrecs i que no s'obre, que no va a les portes. I és una llàstima, perquè hi ha molta feina a fer, entre d'altres recuperar valors com el de consciència de classe. Com és que s'hagi perdut el concepte de consciència de classe? Si hi ha més classes, les classes està claríssim més que mai. Ens està manant una classe molt clara, per tant, hem de seguir defensant com a el nostre posició de classe. Senyor Rodríguez, suposo que deu tenir moltes coses a dir. No sé si s'ha sentit al·ludit com a representant d'un dels sindicats clàssics i grans d'aquest país. Bueno, jo no considero que sigui un sindicat clàssic. Clàssic en el sentit que és un dels més estructurats. No, és l'organització, la que jo tinc l'orgull de representar, és una organització social, és un sindicat confederal i de classe, això no ho hem perdut, majoritari, però no és l'únic que n'hi ha a la societat. I això m'agradaria deixar-ho clar, perquè nosaltres representem el que representem perquè anem a les eleccions sindicals i a això em referiré ara. Primer, a mi em preocupa sentir certes afirmacions perquè n'hi ha un atac, jo crec que discriminat i desproporcionat, partint de la base de que tot no ho fem bé. El sindicalisme confederal i de classe tot no ho ha fet bé. I això ho hem d'assumir, de fet jo crec que s'assumeix. Ara, n'hi ha un atac perquè és l'última defensa que té la classe treballadora en aquest país. I sobretot la que està en actiu, també la que no està en actiu. I això n'hi ha un interès, sobretot d'aquest govern, per exemple, posar un exemple que no serà del sindicat. A mi em preocupa molt dues coses. Fer una mobilització a la plaça de Colón, omplir-la, i si la fa Rocco Varela, o el Rocco... caben 1 milió de persones, si ho fa el sindicalisme, no només confederal, sinó també d'alguns corporatius, o sigui, una gran mobilització, ja són 15.000. Però el que és pitjor, n'hi ha un scratch, n'hi ha 50 persones davant de la porta d'un polític i aquesta mobilització és molt, molt important. Parlem d'escratx i no parlem de desnonaments. I això em preocupa. I em preocupa quan ja no ho fa la dreta, sinó comença a estendre aquesta manera de veure les coses. Cortines de fum, diguem, sí. No? Per distreure l'atenció. Sí, però a més, la mobilització, sobretot sectorial, i perquè estem en plena, ara mateix estem en mobilització, sempre ha existit. Una altra cosa és lo suficient? Es podria fer d'una altra manera? Va, parlem dels actors que estem a la societat. Però, un exemple, ahir jo soc d'una empresa, jo soc treballador d'una empresa. No soc una cosa estranya que em paga no sé qui. Jo soc treballador d'una empresa. I ahir estaven a la porta del Parlament i estaven fent vaga perquè volien un futur. I es diu Ficosa, abans Sony. Però d'això, això és una. Però n'hi ha moltes, cada dia. Avui el moviment, o sigui, la gent de l'ensenyament, no només el sindicat, sinó el MUCE, estudiants, pares i mares, estem mobilitzant. El dia 9 tenim una vaga general a l'ensenyança pública, a l'ensenyança, a l'ensenyament, a tot l'estat espanyol, que està convocant per tothom. Són mobilitzacions que s'estan fent. Una altra cosa és, n'hi ha suficient, tenim de fer més, estem fent més. Però hi ha una cosa que em preocupa molt, i és la negociació col·lectiva. Cuidado, perquè una de les coses que ha fet la reforma i que el dia 7 de juliol, que no és que sigui Sant Fermín, encara que ho estan esperant, i això s'ha de combatre des d'allà, i ho combatrem des d'allà, és desactivar en bona mesura... No, és que cauen les convenis, canvien el cor normatiu del conveni. I el muscle de la negociació i de la mobilització cada vegada està millor, però això s'ha de guanyar. I diuen, home, això situa el sindicalisme en una posició... Jo crec que en una posició que ja coneixem, perquè abans no hi havia ni llei de convenis i es feien convenis. O sigui, hem de tornar a aquella mobilització... que sí, aquí sí que puc admetre que no ha hagut el tensament en la mobilització durant un temps, pot ser que això... Els acusen de ser poc combatiu. Bueno, hem de fer un... Poder que n'hi hagi part de raó en això i potser hem de fer una miqueta d'autocrítica però la consciència i la mobilització s'ha tingut sempre al front d'un conflicte. I n'hi ha una cosa que s'ha de tindre en compte, ho dic perquè... la negociació dels expedients de regulació
d'ocupació no és una cosa de si ho hem de negociar o no hem de negociar. Per exemple, n'hi ha alguns que es negocien, n'hi ha altres que no, n'hi ha altres que es denuncien, n'hi ha altres que se combatran amb mobilització o en denúncia. Per exemple, el que jo comentava abans de Ficosa, aquest anirà a la denúncia i a la mobilització perquè no n'hi ha, la causa que aleguen no és certa, i quan la causa no és certa s'ha de combatre, però quan la causa és certa i no es pot fer res, potser s'ha d'anar a negociar i sortir en la millor situació possible. I això és una realitat, perquè una de les funcions també és negociar. Una altra cosa és la contrapartida i la situació que porta a la negociació. Més reflexions a propòsit d'això? Els prego intervencions més breves per fer més dinàmic el debat. Jo també el que deia. Aviam, quan parlem de la crítica al concepte del que deia abans, evidentment, no posarem tot el paquet. Quan jo parlo de qui té les estructures dels sindicats i que marquen les estratègies. I, evidentment, en tot el món sindical, com en tots altres àmbits, hi ha gent honesta que s'ho creu, que ha lluitat tota la vida i, per tant, no és amb aquests, és com en els partits, hi ha gent honesta amb tota la... Per tant, però jo em referia als elements que estan en dirigents moltes vegades que determinen aquelles decisions que de vegades són estratègiques i que frenen inclús les situacions que per baix s'estan produint davant d'una realitat. I després, que deia el Joan, clar, amb la situació dels bancs, home, és que la dels bancs és la perversió de tot, perquè en les estructures d'algunes caixes i en algunes entitats financeres hi havia persones de partits, de tots, i de les dues organitzacions sindicals majoritàries. Aviam, estaven dintre del rovell de l'ou. Llavors, això és un problema, perquè no han sigut capaços ni d'adonar-se'n ni de que, al contrari, participaven d'un procés d'acord o sense acord, però estaven allà. I aquest és un problema. Per què? Perquè si això només s'hagués configurat des del sector financer i ho haguessin determinat, doncs ja està. Però no, és que el drama d'aquesta situació és que en aquest context estava embolicat, no hi ha hagut cap de les organitzacions que hagi quedat, i parlo des de partits, de tots els colors, fins a organitzacions sindicals. I després és evident, el sindicalisme, és que com digui ell, haurà de ser l'eina que li quedarà als treballadors, però és que els treballadors han de ser capaços de configurar com canvia aquesta línia i com la fa que recuperi valors, conceptes, estratègies, que alguns diran, no, és que són cavernàries perquè ja són de la protohistòria. No, hi ha eines de lluita que s'han de recuperar, perquè si no es fa una confrontació directa, real, d'una manera que canviem les estratègies, serà molt complicat i algunes s'han de recuperar, encara que posin en risc, en alguns casos... Per exemple, alguns exemples concrets? Jo només si anem als nostres antecedents, tenim una gent preocupada de que cada mes li ve el company de la hipoteca, una part important, que no deixa de ser. Doncs bé, si tinguéssim una certa capacitat de lluita, arriba un moment que la gent en el sector financer pot generar un estat de pressió suficient des de no pagar les hipoteques solidàriament, des de treure els recursos, els pocs diners, elements... Vull dir, hi ha una acció, com els consumidors, que si ens poséssim d'acord... Tenim molt poder els consumidors, i a vegades no l'exercim, no? I no s'exerceix. Els sectors treballadors, que la part majoritària, té tota una sèrie d'elements per a confrontar-se sense necessitat de recuperar lluites determinades. Després vindran lluites determinades. Però hi ha tota una sèrie d'eines que no s'utilitzen. Per què? Perquè, per l'altra banda, tens tot el discurs de que no podem anar a la irresponsabilitat. Ojo a l'hora de que no se'ns vagi de les mans i aviam qui agafa de descontrolar. Els nostres avantpassats, no fa tants anys, la gent que ha marcat el pas dels drets, aquells treballadors que anaven amb una olla solidària durant 3 mesos, fotien una vaga general i eren capaços d'aguantar una vaga general, que rebien garrotades de veritat, alguns anaven a la presó, però eren capaços. Aquesta consciència s'ha de recuperar.
I el que no es pot és estar esperant a que els problemes ens vinguin solucionats per decrets, perquè al final el govern de torn, l'esperança de que arribi, ara caigui el PP i arribi el Partit Socialista, el Partit Socialista està burocratitzat, està en el mateix sistema armat que està el PP, i en molts d'aquests temes es posen d'acord. Aquest és el drama. De fet, hi ha contrasentits que costen d'entendre. Vostès defensen la implicació dels sindicats, la seva utilitat a l'hora de ser l'última defensa gairebé dels drets dels treballadors. L'afiliació sindical en aquest país, per exemple, és molt baixa, d'un 15%. Sí. Què passa aquí? Que potser els treballadors no en són prou conscients de l'eficàcia que podrien tenir els sindicats, o és que no hi ha cultura associativa suficient en aquest país? O on rau l'origen del problema? Bueno, és que això, clar, això tot va lligat. Pensa que el sistema aquest que diem que té noms i cognoms i bueno, que seria molt llarg d'explicar, ha anihilat a les persones d'una manera brutal. O sigui, m'ho hem perdut tot, a nivell de consciència, a nivell de tot. Això per un cantó. Gràcies per això que en aquests moments, poc a poc en el carrer, crec que s'està recuperant, per enviar missatges positius avui, s'està recuperant a poc això que hem perdut durant anys. Costarà, però s'està recuperant. Aleshores, clar, dius, l'afiliació baixa. Bueno, és que jo crec que, i sense ànim de crítica, és autocrítica, jo crec que tots ens hem d'autocriticar personalment, totes les organitzacions, les noves també, els nous moviments, tot s'ha d'autocriticar perquè això és la manera d'avançar. Per tant, jo crec que el sindicalisme tradicional, com vulgueu dir-li, està fent coses molt importants. Aquestes mobilitzacions que deia el company Enric són una realitat i es veuran al carrer, s'estan veient al carrer. Però clar, a la vegada hem de fer aquest esforç, com deia abans, de dir, bueno, a part d'això que estem al carrer lluitant, hem de transformar les formes d'organitzar-nos, les formes de pensar, ho hem d'anar transformant tot. O sigui, hi ha allò de la bandera enganxat amb un pal, una bandera i unes sigles, això ja ha de passar a la història. Ara només hi ha una sola bandera. I la gent que va al carrer i es manifesta, en aquests moments en moviments socials i tal, ho sap això, que només hi ha una sola bandera. Es digui iaio flautes o es digui Comissions Obreres. És igual. I això és el que hem de ser capaços, les organitzacions tradicionals, d'obrir aquestes portes i saber transformar-se en la realitat. Llavors el sindicalisme entendrem que és molt necessari, però clar, un sindicalisme adaptat a la realitat, no a temps que... No a temps vells, antics, antiquats, no, a temps en els quals el sistema l'ha utilitzat, l'ha estat utilitzant, o sigui, inconscientment, però l'ha estat utilitzant. Senyor Rodríguez. Sí. A veure, jo estic d'acord amb el Tamayo, que cuidado de tornar a formes que han servit i que han sigut... però no podem afrontar una nova etapa parlant sempre en passat. Hem de tindre en compte d'on venim, perquè així sapiguem qui som, però cuidado, perquè parlar molt en passat és no tindre clar què tenim de fer al futur. Això és el primer. Segon, jo he començat amb la meva intervenció dient que certament que n'hi ha més ingredients i més actors a la societat civil, i que per sort s'està mobilitzant, perquè durant un temps es mobilitzaven sempre, o ens mobilitzaven sempre els mateixos sectors. Llavors, això s'ha d'aprofitar i s'ha de canalitzar, i torno a dir, s'ha de canalitzar, no s'ha de controlar ni s'ha d'intentar manipular, sinó s'ha de canalitzar, perquè com company Joan deia, hem de ser tot el mateix, no ho sé, però l'objectiu és el mateix. L'objectiu és sortir d'aquesta situació, sortir amb unes condicions millors i sobretot una reconquesta de drets que ara mateix estan lapidant. Llavors, amb això jo tinc clar una cosa, quan arribo a parlar o arribo a puestos on estem més organitzacions socials, civils i demés, sempre dic el mateix, aquí hem de generar i hem de ser forts amb els consens i sobretot el que no suma resta. En aquesta situació és així, n'hi ha suficients arguments perquè l'organització que hem de tindre la societat civil i moviments i partits polítics que vulguin participar, perquè és cert, ho hem de dir així, el mateix que hem dit, oye, mira, certa època s'ha
fet de menys la mobilització. És cert que n'hi ha partits que han governat, bueno, dos partits que han governat, que en certes polítiques han sigut el mateix, una fotocòpia un de l'altre. Això és ben cert. I tinc clar que nosaltres necessitem com a ciutadans, ja com a ciutadans, la política en majúscules per sortir d'això. Primera cosa que s'ha de solventar, i potser no ha sortit i tindríem de parlar. La primera és la crisi institucional que tenim, que també afecta el sindicat. El sindicat confederal, però també altres sindicats. Aquesta crisi s'ha de superar. I sobretot una cosa, abans parlava el company Salvador, començava, ho ha dit, una cosa que és molt interessant. Jo al Parlament de Catalunya n'hi ha 135 diputats, em sembla. N'hi ha 4 imputats. Cuidado, eh? N'hi ha moltíssima gent que es dedica a la política, que és gent molt honesta. Igual que n'hi ha gent que es dedica al sindicalisme o a l'activisme civil, que és molt, molt honesta. Llavors, hem de situar les coses perquè la crisi institucional i política l'han de superar, perquè necessiten la política. Segona cosa, hem de, lògicament, aunar esforços per sortir d'aquesta situació. Però la tercera, i per això torna una altra vegada a la política, necessitem inversió pública, perquè el problema no és ni el dèficit públic ni la prima de risc, que parlen tant. El problema són 6.200.000 aturats a l'estat espanyol i 902.000 aturats i aturades a Catalunya. Aquesta és la realitat, perquè mentre no n'hi hagi ocupació, tindrem problemes de pensions, tindrem problemes d'atur i tindrem problemes que no sé les dades exactament de Terrassa, però parlàvem amb l'alcalde Sabadell l'altre dia, sí, i tenen 400 famílies sense cap recurs. Aquest és el veritable problema i aquest és l'objectiu que hem de solucionar. Aviam. A més, el que deia abans, la visió dels sindicats també ha de ser, com a mínim, des de la Confederació Nacional del Treball, hi ha un concepte de que hi ha un model sindical i que transfereix el model de lluita social. O sigui, no és només l'acció sindical per l'acció sindical. Ha d'anar inclús més enllà perquè ha de ser capaç d'incidir en una transformació de baix a dalt de lo que és tota l'estructura de definició de model, de sistema i de... O sigui, allò de que els sindicats com a tals només tenen una funció, que és la que... O sigui, un dels problemes d'aquesta societat, que el que volem és que sigui el més democràtica possible, i per democràtica vol dir que hem de guanyar en qualitat democràtica, perquè aquest és un país també amb molts dèficits democràtics, per molt que ens omplim la boca tot el sant dia. I ha de ser capaç de que deixi d'especialitzar sectorialment a tota la societat. Els iaios, o la gent gran, els joves, les dones, els sindicats, els partits, que estan a la cúpula, després hi ha l'Església, i després hi ha els militars i la judicatura. I dius, no, això és un conglomerat que s'ha de transversalitzar, i els sindicats han de ser capaços de transformar aquesta situació també per incidir en la situació política quan estem, sobretot, en una situació com l'actual. I després tornem a que hem de ser capaços també d'aproximacions que deien obrir les entitats, trencar, perquè de baix a dalt, el mateix que demanem que la societat pugi de baix a dalt, es democratitzi al màxim, també siguem capaços de que s'ha d'aconseguir canviar aquesta situació, com deia també. Per una qüestió, s'ha de generar aquests 6 milions de persones, no se les pot abocar a una situació de el que ja havia dit abans, de pensar que es quedarà consolidades, és igual, seran uns o altres, però que continuarem allà amb una... Si no que som capaços de... Ara hem tornat a pujar amb les reformes, hem tornat a pujar les hores de treball, quan anàvem en tendència a intentar baixar-les perquè l'objectiu era que aconseguíssim que en el mercat de treball entrés el màxim de gent possible i sobretot joves i persones de 45 anys en endavant. Si estàs transformant tot el tema de la jubilació, anar-la pujant, que el sector públic només vagi generant acomiadaments, no consolidacions, tot això, al final, i per la lògica econòmica i real,
és molt complicat que generi llocs de treball, ni encara que sigui en precarització, perquè la capacitat de generació és molt baixa, perquè estàs tancant totes les possibilitats. I això, inclús a nivell de la mínima intel·ligència, es veu. Llavors, aquests elements han de ser capaços de que des de tota l'estructura social, des dels sectors socials que vulguem, han de ser capaços de trencar aquesta inèrcia. I aquesta inèrcia no es trenca només demanant que ens estiguem tots quiets, responsabilitat i encartronats. Perquè això no ho resoldran els decrets, no ho resoldran resolucions, precisament perquè van totalment en la tendència contrària. I el problema no és només, torno a repetir, a Espanya, que és on estem situats. És que tenim un problema europeu de que estem configurant, en comptes d'una Europa social, una Europa de mercat. Però el que ha de ser desesperant pels sindicats és que, defensant aquestes posicions que ara vostè sintetitzava molt bé, aleshores hi hagin unes eleccions generals i hi hagi una majoria absolutíssima d'un partit de dreta com el Partit Popular. En quina posició queden vostès quan es produeix això? Quina sensació tenen? Perquè, per una banda, també ho ha dit el Joan, hi ha hagut un desmantellament de... O sigui, al final, aquest país, al marge de la qualitat democràtica, o la poca qualitat democràtica, també ha anat fent aquell concepte de que érem un país que seríem rics. I, a més, hem entès el ric amb el mal concepte de la paraula, perquè inclús hi ha persones riques que són d'una capacitat d'austeritat que no ho demostren. I, en canvi, tots aquells que s'ho han cregut, que ha generat un estatus des de diferents formes, per fomentar el consum, la ideologia, que ha fet una acomodació general, i és el que deia, molta gent té por, té la part acomodada, i ara, davant d'aquesta situació, pensa, oh, jo no podré pagar la meva hipoteca, és que jo no podré, perquè hi ha un sentit de la propietat també, aquest país, també molt arrelat, consolidada, sí. I llavors tot ens fa por. En comptes de revertir-ho en positiu, de dir, què passarà? Escolta, no què passarà individualment, perquè aquest és un altre dels problemes globals. Jo tinc un problema, el meu problema, hem individualitzat, hem tret la part col·lectiva dels conflictes. I després, com deia ell, quan tu tens un problema a la teva empresa, és un problema de la teva empresa. Jo, mentre jo treballo, jo no tinc problema. I aquest és un conflicte que s'ha consolidat. I ara què passa? Doncs ara que sí que tens una situació que tots estan afectats, aquesta part individualitzada no és capaç, l'afiliació, per això, no dels sindicats. Així que abans, sisplau, el senyor Tomayor. No dels sindicats, Sindicats, és que quan parlem d'afiliació, els sindicats tenen una baixa afiliació, però els partits, que alguns que estan molt propers al poder en continu, però si mirem la massa d'afiliació, també és molt baixa, i en canvi reparteix moltes plebendes, perquè reparteix càrrecs, i tot i amb això és baixa. Per tant, els nivells d'afiliació d'aquest país... Tampoc en general són molt baixos a tot arreu, no? Menys el Barça i el Club Supertres. Bueno, això, si em permeteu, volia introduir un element que arrodonaria una mica el debat, penso jo, que estem tenint, que és que hi donaria explicacions a algunes coses. Pensem que venim... No és senzill res, o sigui, les transformacions que tenim per davant, socials, polítiques, de tipus, necessitaran temps, paciència i molt bregatge. O sigui, que no ens pensem que de la nit al dia... Demà ens reunirem tots i ho solucionarem. No, això no és així. Entre altres coses, perquè necessitem un canvi cultural, o sigui, la cultura amb lletres grans té que tornar a ser l'eix del centre. Penseu que venim d'una transició que va ser una estafa política, en la qual la transició va fer que silenciés elements tan importants com la nostra història sindical. Anarquisme... O sigui, hi ha nens que han crescut, han nascut i tal, i no saben qui és ni el Salvador Seguí, ni en Peiró, ni en Ferrer Guàrdia, elements de la nostra història. S'ha de recuperar la història. I no només amb noms. Gent que s'ha mort, companys, companyes que han mort, que han viscut la Guerra Civil, que han viscut el sindicalisme en dictadura i han patit, i els nens i nenes d'aquest país no els han pogut conèixer, tocar, escoltar, perquè ho hem silenciat tot. Aleshores, tenim una feinada impressionant per recuperar la història, recuperar els valors culturals i recuperar els valors socials i humans.
Si hem d'omplir d'humanitat i de valors humans la societat, perquè si no, no hi haurà transformació en res. És a dir, aquestes cortines de fum que contínuament ens estan allançant, pensant que la política és l'escratxe i el polític que es queixa com una criatura, això no. Això és una caricatura. O sigui, jo penso que hem de fer un esforç en aquest sentit, no? La cultura per mi és essencial. Senyor Rodríguez, la darrera intervenció d'avui, perquè estem jo em sento identificat amb el que comento ara demà, perquè jo és que la llei de transició, com aquest que deien els pactos de la Moncloa, són coses que jo he escoltat però que mai hi he vist ni he viscut, no? Perquè era massa petitó, té tota la raó. Però n'hi ha una cosa que sí m'agradaria ressaltar, i és cert, i abans es parlava de calés públics, i hem de tindre en compte la funció que té cadascú, i sobretot una cosa, l'afiliació, com deien, és molt baixa, i hem de situar-lo així, i els partits polítics encara més. El que passa és que la quantitat, que jo no criticaré això, la quantitat de calés públics que reben és superior o la mateixa iglesia. El problema, i ho deien també amb el Congrés Confederal de Comissions Obreres, el problema és una llei de transparència que no és tríptic, no penjar una declaració de renta i aquí la casilla que posa diner negre picar, sinó una veritable llei de transparència on estigui tothom i no hi ha elements de control i democràtics que poden exercir també la ciutadania i sobretot que n'hi hagin elements de reversió, o sigui, si vostè no ho fa bé, jo he de tindre elements per això retornar-lo on m'estava. Però sobretot n'hi ha una cosa, i aquí coincideixo, no seran els decrets del govern de Torn, sinó la força que podem fer com societat perquè els decrets i les normes i les lleis vagin en el camí correcte per als interessos de la ciutadania i dels treballadors i de les treballadores, estiguin en actiu o estiguin a l'atur. S'han dit coses molt, molt interessants avui, nosaltres n'hem recollit algunes. Per exemple, el senyor Tamayo diu no és una crisi econòmica la que estem patint, sinó que estem davant d'un veritable canvi de sistema. També deia el senyor Tamayo, hi ha hagut dos tipus de sindicalisme, el de despatx i el de carrer. És aquesta segona opció la via bona. Els sindicats han d'obrir les seves portes. I també deia, la cultura, en majúscules, ha de tornar a ser l'eix de tot. El franquisme i la transició l'han silenciat. Hem de retornar els valors humanistes. El senyor Rodríguez deia, estem assistint a un puzzle de reformes aparentment inconexes, però perfectament coordinades en un sentit clar, desmuntar l'estat del benestar per anar cap a la beneficència, per tal que uns quants també facin negoci. Els sindicats, deia també el senyor Rodríguez, són l'última defensa que els queda als treballadors d'aquest país. I també deia, hi ha una crisi de la qual els sindicats no ens en podem pas oblidar, la crisi institucional. I finalment el senyor Pérez deia, l'espai sindical té un problema molt greu, s'han professionalitzat i estructurat com els partits, els sindicats, i per exemple les subvencions de l'Estat condicionen les seves estratègies a vegades. També deia el senyor Pérez, avui alguns sindicats serveixen per signar i legitimar eres en nom d'una pretesa responsabilitat. I finalment també deia, hem de recuperar velles fórmules de lluita que hem deixat enrere en nom de la responsabilitat. Són algunes de les moltes afirmacions i reflexions interessants que hem sentit avui de la mà dels nostres convidats. Aquí els agraïm moltíssim que hagin acceptat la nostra invitació. I a tots vostès també moltíssimes gràcies per la seva atenció i tornarem la setmana vinent al mateix dia a la mateixa hora.